localitats que serien capdavanteres en la indústria tèxtil moderna. Hi ha Terrassa, hi ha Sabadell, hi ha Igualada i més. Això és de 1760, aquí és una d'aquestes escapades que faig lluny del 1714. Però per què em serveix? Per mostrar que una part notable, apreciable, d'aquestes localitats que es consagrarien com a centres tèxtils al llarg del segle XVIII i figurarien en molt bona posició, algunes d'elles amb molts talers, Castellterçol, per exemple, curiosament, ara qui ho diria, potser en Antia, doncs són en realitat la seva organització gremial, corporativa, data precisament del segle XVII i en particular de la segona meitat del segle XVII. Que es fundin confraries de paraires i teixidors o que se'n reorganitzin, que es refundin algunes de noves que estaven moribundes abans perquè el gremi havia perdut efectius, és indicador que hi ha més feina, perquè hi ha més demanda, i també és indicador que en les àrees rurals en qüestió milloren les oportunitats de guanyar-se la vida per la gent i pels pagesos, per les famílies pageses també, perquè una part del treball en aquesta indústria tèxtil tradicional la feien en famílies pageses, en dones i criatures, però també homes fora de les èpoques de més feina al camp. És a dir, en conjunt, estic presentant, i crec que no m'equivoco gaire, una visió optimista d'aquesta època, optimista seguint en això el que ja he citat, el que cito en l'encapçalament, i ja l'he esmentat abans, Pierre Vilar, sobre aquest sòcol de creixement vigorós de la població i d'indicis de reactivació econòmica diversos a la ciutat de Barcelona en la fundació o refundació de confraries de paraires i teixidors, doncs és quan va parlar, va aixecar sobre això aquesta idea d'un segon redreçament català. Un segon redreçament català amb el qual inaugurava, crec, i deu haver antecedents, però inaugurava la valoració historiogràfica més aviat positiva des del punt de vista de l'economia d'aquests anys finals del segle XVII. Ara bé, aquí qui hagi llegit força coses d'història general sobre aquesta segona meitat del segle XVII pot estar pensant què diu aquest, com pot ser, perquè és el que en el segon dels apartats d'aquesta part de la meva exposició, començo amb l'encapçalament d'un pamflet de 1690, un pamflet, de seguida explicaré per què. Aquesta idea, diu, lo veïnat de França, doncs ja ho llegiu tots, no? Nos ocasiona l'oblasó de ser la muralla incontrastable d'Espanya. I continua dient aquesta muralla on han romput tota la ímpetu de la fúria francesa. Perquè, efectivament, la pau dels Pirineus, que de fet no s'hauria dit dels Pirineus, perquè el tractat tractava de moltes altres coses, en fi, això. Aquesta pau no va portar la guerra entre el rei catòlic i el rei cristianíssim, és a dir, el rei d'Espanya i el rei de França. Al contrari, hi va haver una exacerbació dels conflictes entre les dues corones. Entre 1667 i 1697 hi ha quatre guerres entre les dues corones a la frontera nostra, que ja era l'actual. El 1667 comença la primera i el 1697 comença la quarta i més cruel per la gent que la va patir. En aquesta quarta, de seguida en parlaré, però vaja, va culminar amb l'ocupació de Barcelona. Ja n'hi ha vingut una el 1652, una nova caiguda de Barcelona en poder de l'enemic, el duc de Vendôme, el 1697, i després vindrà l'altra, esclar. Clar, aquesta guerra gairebé contínua en la frontera, aquesta guerra gairebé contínua implicava trànsit de tropes espanyoles cap a la frontera, entrades molt sovint de tropes franceses victorioses i amb llicència per saquejar, per exemple, implicava contribucions extraordinàries, implicaven les tropes aquestes que estaven en marxa l'obligació d'allotjar-les, i d'allotjar-les no pas la gent que tenia casals grans, que no estaven exempts d'aquesta obligació, sinó allotjar-les la gent més senzilla. Implicava sofriments dels quals que traspua tota la documentació de l'època, els dietaris i...
Ara, i costos econòmics també, hi ha aquestes contribucions extraordinàries. Però per fer una valoració econòmica, que és el que aquí interessaria, en principi, no m'estendré pas en això, que repeteixo un estable i hi ha bona producció historiogràfica sobre aquest període de guerra incessant i del que representava pels pobles. Però no és el lloc aquest d'intentar valorar això. Crec que és molt difícil valorar-ho, perquè valorar el sofriment doncs és una cosa que encara els economistes no saben fer i, per tant, els que ens dediquem a història econòmica tampoc no ens hi posem. Però concretem, per fer aquesta una mica de valoració intuïtiva, de quants soldats estem parlant, finalment? Són molts anys de guerra, però de quants soldats estem parlant? Una font que penso que és autoritzada, situa en els darrers 15 anys, que són els de guerra més intensa, els darrers 15 anys del segle, que hi va haver, diu, de mitjana, uns 14.000 homes de guerra per la part espanyola, aquí, prop de la frontera o anant a la frontera, dels quals uns 11.000 de mitjana invernaven, i passaven tot l'any aquí, per tant, invernaven. I que en l'etapa final del conflicte, quan en 1694 els francesos ocupen Girona i després ja serà tota la costa i fins ocuparan Barcelona, es pot haver arribat a fins a 25.000. Tot això s'afegeixen els francesos, clar, a més a més. Són molts homes, clar, per fer mal i per allotjar-los i alimentar-los i equipar-los, però són com a màxim 25.000 en els moments pitjors. I estem parlant ara, ja es deia que es calcula que sobrepassa 600.000 en aquella època. El mal que això podia fer directament, que és el mal pitjor, saquejos, exigències de comandants que estan apurats perquè no poden pagar la tropa i posen ells mateixos una contribució als veïns dels pobles pels quals passen, això eren danys gravíssims, però localitzats, puntuals. Això pot haver generat danys irreparables, de despoblament, de ruïna i d'endeutament municipal i de ruïna de particulars, però en tot cas això no va pas aturar aquest progrés demogràfic, el va aturar localment, això està constatat, no el va poder aturar i en conjunt els altres, aquests indicadors positius de creació de confraries de paraires i teixidors, de actes, llibres parroquials en els quals es veu com la població de la parròquia per moviment natural, la diferència entre naixements i òbits, creix, això segueix globalment en marxa. Hi ha un aspecte, però, que vull destacar de la guerra. El destacaré, però simplement subratllant-lo, no entretenint-m'hi. Que és el següent. Aquest mateix text de 1690, que sembla que es va publicar amb la connivència dels diputats del general perquè volien convèncer els catalans de pagar un nou servei pecuniari extraordinari a la corona per sostenir aquesta etapa final de la guerra, doncs continua el text aquest, penso que ara hauria de sortir... Aquí, és una mica més llarg, explicant com la guerra, doncs, en el fons, és en benefici de Catalunya, que Catalunya, si no tingués allò que gasten les tropes en la seva marxa i que ho han pagat en gran part els catalans amb les contribucions extraordinàries, si no hi hagués allò que totes les províncies gasten perquè han de mantenir els seus tercios provinciales, allò que el rei envia per les demés tropes, els cossos de més elit, si no fos per tot això que aquests gasten, doncs no correria ni una doble. I això ho saben prou els pagesos, en fi, no ho cal que ho deixi així per vostès, ho saben prou els pagesos, els homes de negoci, els botiguers i sobretot els menestrals, jo diria que els homes de negoci sobretot. I per això el text en qüestió acaba exhortant els catalans a pagar un cop més, perquè allò que paguin es gastarà aquí, tot es fon aquí, el diner que gasta aquesta gent, i el que ara pagaran també es gastarà aquí, i per tant que no és motiu de retirar-se. Hi havia alguna gent a la qual això va anar molt bé, sens dubte, com passa sempre, i va ser un element de diferenciació territorial però també social en el Principat.
Clar, moure tota aquesta gent de guerra i tan seguit implica, en fi, tot això es feia privadament, no hi havia una intendència de l'exèrcit que funcionés, que tingués organitzat tot això. Amb els diners recaptats de les contribucions extraordinàries o d'on fos, el que es feia era passar a fer asientos, fer contractes en particulars que poguessin comprometre's amb eficàcia a, doncs, a enviar al front doncs, aliments, enviar-hi munició, proveir de roba quan calia, en fi, tot allò que calia per manar a bé la campanya. Tots aquells que estiguessin en situació de tenir el crèdit i també la xarxa de relacions necessària per fer bé aquestes coses, que no era pas senzill, podien passar uns contractes enormement avantatjosos amb la monarquia, que sempre en moments de guerra, i de guerra desastrosa, com va ser cada una d'aquestes quatre, està disposada a signar allò que sigui. Això podem imaginar aquest mecanisme de les contribucions extraordinàries i després els contractes com un xuclador de recursos dispersos i que s'han d'arrencar sovint amb dolor de la gent que els paga i que els està pagant repetidament a part de les contribucions ordinàries, el xucle de recursos dispersos i després, per tal de sortir-se'n dels problemes que el tirant davant la guerra els planteja, doncs passa contractes amb què generalment hi fan bon negoci, generalment alguns acaben anant una bona part d'allò que s'ha xuclat cap a poques mans, mans emprenedores per això. Sabem ara ja perfectament, bé, de fet se sap de fa uns quants anys, que la crema del gran comerç barceloní va participar activament en aquesta mena de negoci i que hi va adquirir pràctica que li serviria molt pel segle següent. Clar, parlar de si es troba o no diner a Catalunya i perquè si no se'n va molt fora, vol dir parlar ja de les relacions exteriors de l'economia catalana, que presumptament, segons el text que acabo de posar-vos aquí, l'economia de Catalunya hauria fet fallida, hauria col·lapsat, perquè el comerç no proporcionava diners. Les relacions comercials, quines eren? S'aguantaven realment només per això que insinua el document, que és naturalment molt més llarg que el text que he portat aquí, o no? En aquest sector, el sector exterior de l'economia catalana tenia com dos esglaons, un al qual ara hi faré una referència brevíssima. El que era exterior, però no del tot, és a dir, que calia per anar-hi i portar-hi mercaderies passar duanes, però al final on es movia per territoris de la mateixa corona, amb el mateix sobirà. Anar a Aragó era anar a l'exterior, tal com funcionava a l'època el règim duaner. I anar a Castella encara ho era més. Però en definitiva hi havia el mateix sobirà i era un marc. Aquí aquest comerç al qual m'estic referint ara i brevíssimament és un comerç que existia naturalment de temps immemorial. Tant enrere com anem trobarem indicis. En tot cas, a la segona meitat del XVII estava molt consolidat i molt consolidada la presència a Madrid. Un Madrid que la seva població creixia estratosfèricament en aquells anys, al mateix temps que les seves tropes anaven naufragant pels camps de batalla d'Europa i catalans en bona part, va créixer moltíssim la capital i de fet era el principal centre de consum de la península, encara que no sé si Lisboa potser ho era més. Però en tot cas era un pol d'atracció per comerciants de tots els territoris de la península i entre ells catalans. Els catalans hi trobaven allà, ja estava ben consolidada la seva presència perquè hi havia estructures d'acollida consolidades, la confraria de la Mare Déu de Montserrat, l'Hospital Real d'Aragón, que sembla que comunament era conegut com Hospital de Montserrat també. Clar, hi anava gent important allà, a Madrid hi tenia la seu el Consejo de Aragón, l'òrgan de govern que governava la Corona d'Aragó en forts aspectes, els que atenyien a la Corona directament. I clar, hi havia els regents que reglamentàriament eren catalans, també hi havia els valencians, i
etc. Però tenim a més moltes notícies i en els darrers anys s'han anat portant cada vegada més sobre el tràfic que hi havia entre Catalunya, Aragó i Madrid en particular i altres parts de la monarquia. També hi havia molt tràfic amb Andalusia. Andalusia hi arribava a la Plata d'Amèrica i això doncs, crea el seu entorn molta activitat comercial. Hi ha molta informació però no se'n pot fer cap balanç global. Ara, havia de ser un saldo positiu d'aquesta hipotètica balança comercial amb la corona de Castella, sobretot perquè la major part de les operacions que coneixem amb força detall, el que va d'aquí cap allà solen ser productes manufacturats i d'allà cap aquí doncs, són més aviat productes bàsics. Però deixem-me que parli ara de l'altre esglou, el de l'exterior de debò. Aquí un mapa també serà més eloqüent que moltes paraules. El mapa aquest és de 1716, està basat en informació de 1716, informació que va publicar Josep Maria Torres i Ribé, és d'una indagació policial ja del nou règim, en què es va demanar als comerciants de Barcelona que declaressin quins corresponsals tenien a l'estranger, evidentment amb voluntat de controlar els intercanvis epistolars que poguessin haver-hi amb els països on hi havia els exiliats de la derrotada causa de l'arxiduc. En fi, aquí ho teniu, és molt notable aquesta xarxa. Això havia de ser anterior a la guerra, no s'havia fet una xarxa d'aquesta mena en 1715 o 16. Per força reflecteix la vivacitat de les relacions amb l'exterior de molt temps abans, de finals del segle XVII, diria jo, i si més no, d'abans de la guerra fins a 1705. Coneixem també bé el comerç amb l'exterior gràcies a les estadístiques del Port de Barcelona, per exemple. Les estadístiques portuàries són aquí i a tot arreu d'Europa les millors, la millor font d'informació estadística en l'època preestadística. Vull dir que són en general molt fiables. I aquí sí que es poden fer balanços i càlculs. Pel Port de Barcelona es coneix bé d'ençà de la tesina de Josep Fontana, que va publicar a mitjans dels anys 50 els Estudis d'Història Moderna, i allà, només tres coses de les que hi diu, entre el quinquenni, immediatament posterior a la Pau dels Pirineus, de 1660 al 64, i l'últim del segle, l'economia va créixer fortament. El tràfic exterior pel Port de Barcelona va créixer fortament com correspon a una economia en creixement. En segon lloc, aquest creixement va ser degut sobretot al creixement de les importacions. I el tercer punt, lògicament, la cobertura de les importacions per les exportacions va anar decreixent de forma alarmant en principi. Apenes es cobria, no s'arribava al 40% en el primer quinquenni, 1660-64, i la cobertura de les importacions per les exportacions era de només el 7% a l'acabar el segle. Això és catastròfic i en principi això implicava un drenatge de diner físic, que és amb el que s'havien d'acabar saldant les transaccions internacionals, que hauria fet trontollar el sistema monetari català. No va passar això. L'explicació s'ha de buscar en altres ports que el de Barcelona i potser també una mica en aquest tràfic amb l'Espanya interior. En altres ports de Barcelona, doncs, ja fa anys es va apuntar, però sobretot en els darrers 20 o 25 anys, una colla ja d'historiadors han acabat excavant i trobant fora del port de Barcelona, repeteixo, que era de molt bon tros el dominant, però el port de Mataró, però a la costa de Ponent, sobretot els indicis d'un creixement molt gran, sobretot d'un creixement d'exportacions vitivinícoles que tenia en les comarques de la que ha estat tradicionalment la Catalunya vitivinícola, des del Penedès fins al Camp de Tarragona, però també a la Ribera d'Ebre. Tenia aquí la zona productora, que tenia a Reus la llotja de contractació i segurament també les principals fàbriques, per dir-ho així, d'aiguardent, i que tenien el comerç de Barcelona, el nucli, director i finançador, que sobretot les troballes més recents de la investigació són les que vinculen molt directament
tot allò que requereix de finançament i de contactes, exportar lluny el vi, però sobretot l'aiguardent, de les comarques tarragonines, procedia no solament de capitals barcelonins, sinó de la direcció efectiva, fins i tot de fàbriques d'aiguardent, per part de grans cases de comerç barcelonines. En aquest sentit, aquestes exportacions on anaven? Anaven bàsicament cap a l'àmbit atlàntic. Algunes poques, i aquesta ha estat una innovació, un progrés del coneixement dels últims anys, cap a les Índies hispàniques, però la majoria, i la innovació és això, la gran majoria anaven, i de fet seguirien anant de forma atenuada, cap al nord, cap als mercats del nord, com se'n deia. Els mercats del nord, és a dir, cap a Anglaterra i Holanda, que des d'allà el comerç d'aquestes places, Londres, que tenia activitat, sobretot Amsterdam, aquí es veu com calabat que era el nombre de corresponsals del comerç barceloní a Amsterdam, doncs s'encarregaven de reexportar-lo més enllà. L'any 1692, un memorial, jo en comptes ja de xifres globals, dono sobretot memorials i textos, un memorial adreçat al Consejo de Aragón, precisament, elogiava aquesta activitat, que ja portava anys duent-se a terme, perquè no únicament era bona pels viticultors, perquè ampliava els mercats, hi havia activitat, sinó que, a més, és gràcies a aquesta exportació que es podia compensar el dèficit enorme que tenia el comerç barceloní. Era aquest contrapès. Com es feia, on es feia i amb quines característiques presenta la vinculació a aquest tràfic atlàntic? Aquest sí que era nou, és una novetat d'aquest període, de l'últim terç del segle XVII, una novetat plena de futur, com abans he dit. Aquí es pot veure una mica en el mapa següent, on s'aplicava. D'Espanya no hi ha gairebé ningú, excepte aquesta taca grossa a la costa catalana, sobretot la costa de Ponent i el seu rere país. I aquí detallada les places on hi havia fàbriques d'aguardiente, com deia el document de la Real i General Junta de Comercio, Mines, de Comercio, Moneda i Mines, que és d'on he tret, en aquest cas, personalment, la informació, els llocs on es feia aquesta activitat d'exportar cap al nord, que és allò que valorava més la Real Junta, aiguardents, sobretot. Aquí sobta aquest desequilibri tan gran. A Espanya, on hi ha moltes zones vitícoles, i en particular les d'Andalusia, que ja tenien des de molt abans vincles amb el mercat anglès, sobretot, Màlaga i Xerès exportaven vins des de molt abans, no tenen apenes presència aquí, i en canvi Catalunya, de la qual no hi ha notícies o significatives que abans existís això, les tenia. Com s'explica això? I aquí em penso que potser val la pena abusar un pèl de la paciència o de l'atenció amb una mica de detall. Què havia passat perquè passés això? I què havia passat perquè aparegués aquest ram d'exportació que creixia ràpidament en els darrers decennis, sobretot en els dos últims del segle XVII. De fet, a tota Europa s'havia anat popularitzant el consum d'aiguardent al llarg del segle XVII, amb moltes coses. Les tropes de Lluís XIV es veu que hi van contribuir eficaçment. També els mariners que feien la travessia atlàntica, en què l'aigua dolça pot podrir-se i aleshores afegint-hi molt aiguardent, les possibilitats que això passi són menors, però senzillament també el consum com droga, diguem-ne, no? El que és la ginebra a Anglaterra també és d'aquesta època que es desenvolupa molt. L'aiguardent va adquirir un estatus de producte de consum habitual entre certs sectors de la població, a part d'aquells usos pràctics, no? Com allò que he dit de l'aigua. Els holandesos havien organitzat en aquesta època, això sí que no m'hi puc estendre, un comerç interessantíssim que tenia el seu eix a Amsterdam, que estenia un braç fins al fons del Bàltic i l'altre braç el feia baixar cap a la Mediterrània, passant per la costa atlàntica de França, la de la península ibèrica, i entrant a la Mediterrània.
I en aquest tràfic hi anava barrejant i combinant ítems variats, uns quants d'ells de consum massiu. No, entre ells l'aiguardent, la pesca salada, els colonials vells i nous i teixits de les noves draperies, com se'n deia, que es fabricaven, això sí que era el producte característic dels Països Baixos, però també del nord de França. La guerra comercial que la França de Colbert va llançar contra els holandesos a partir dels anys 60, primer amb aranzels discriminatoris per dissuadir-los de visitar els ports francesos, i després amb guerra de debò va apartar aquests comerciants i mariners holandesos i després al final també els anglesos de la costa atlàntica de França. Quina relació té això amb el que estic explicant? Doncs bé, que l'aiguardent que els holandesos s'emportaven cap al nord havia estat ja des de feia molts anys aiguardent produït a la França Atlàntica, a la Xaranta, on hi ha doncs, la ciutat de Cognac, per cert. Apartats d'aquesta costa atlàntica de França, d'on també en treien la sal que portaven cap al nord, cap a mars menys riques en salines, van haver de buscar els holandesos alternatives cap a la Mediterrània. Ara, com és que a la Mediterrània i a la península Ibèrica no hi va haver altres alternatives que a Catalunya? Aquí es poden donar moltes explicacions i em portaria això molt lluny i segurament em faria ser més precís, però no hi ha temps i no sé si ho faria prou bé. Hi havia una diferència bàsica en termes de mercat, de comercialització, tot i que segurament hi ha diferències encara més bàsiques en formes d'accés a la terra, que són les que permeten que els productors percebin millor l'interès de vincular-se a un tràfic nou, com era aquest. A la Corona de Castella, així que sabia que havia començat a popularitzar-se per Europa el consum d'aiguardent i que s'establien en altres corones també regalies, quan hi ha un consum nou, de seguida la corona procurava treure en benefici organitzant-ne l'explotació fiscal. La Corona de Castella, des dels anys 30 del segle XVII, va instaurar el que s'anomenava l'octava parte de l'aguardiente, un càrrec sobre el vuitè del valor que tenia, i per organitzar aquesta explotació va fer el que es feia sovint, declarar l'estanco, que era del rei, i que aleshores arrendava l'explotació d'aquest estanco a un particular que al seu torn anava superarrendant a tot arreu en una cascada de costos que s'afegien a l'impost final que pagaven els productors d'aiguardent. La Corona d'Aragó, com que el règim fiscal als quatre països de la Corona d'Aragó era diferent, no tenia aquest estanco d'aguardiente. I la producció i l'extracció era lliure. En tot cas, hi havia en alguns municipis un arbitri municipal sobre la venda d'aiguardent, però l'extracció era lliure. Això jo penso que devia ser decisiu perquè compradors estrangers trobessin aquí un mercat diferent, més atractiu. No hi havia un venedor un venedor únic o que en tot cas estigués carregat d'impostos per aquests superarrendaments de l'estanco reial. No estava controlat per agents del rei ni de ningú. Era un mercat més interessant. Crec que aquesta és l'explicació i en tot cas, per acabar amb això, crec que hi ha un text força contundent, dels contemporanis també, i sempre em segueixo movent en textos. La cort catalana de 1701-1702, aquella en què els catalans van plantejar demandes a Felip V que havia de satisfer i havia de posar plau al rei per ells al seu torn reconèixer-lo com a sobirà, en aquesta cort un dels capítols estableix efectivament això que es guardi el rei i els seus oficials d'interferir en el tràfic de l'aiguardent. Perquè, com diuen, interessa poder traure i enviar els vins i els fruits i de més coses d'aquesta terra, i en particular els vins i aiguardents,
del qual per collir-se amb buitanta abundància podria beneficiar-se, no traient-ne liberament fora del Principat. El rei li va ploure i es va aprovar. Semblava així en la cort aquesta que va acabar amb tots contents en principi, que no solament es preservaven les institucions de govern del Principat, sinó també que això incluïa aquelles institucions o aquelles pràctiques que afectaven el marc normatiu de l'economia, com aquest és el règim d'exportació i importació. I amb això passo a una segona part, una frontissa brevíssima aquesta, per entrar ja en la més definitòria. Amb la clausura de les Corts, repeteixo, tots contents, això era el mes de gener de 1702, però el mes de maig l'imperi, els Països Baixos i Anglaterra declaraven la guerra a la França de Lluís XIV i començava la guerra de successió. En realitat, la guerra havia començat l'any anterior amb conflictes armats a Itàlia. Automàticament, amb la declaració de guerra, holandesos i anglesos van començar a moure's. Gibraltar va caure en mans angleses de seguida, gairebé, i la costa d'Andalusia també. En tot cas, el que importa dir, no es tracta de refer ja aquestes etapes de la guerra anteriors a 1705, que és quan pels catalans va començar més directament, vull remarcar una cosa. Més o menys s'enfrontaven els que ja s'havien estat enfrontant, els blocs que s'havien estat enfrontant en les guerres anteriors, no canviava gaire. Hi havia però una diferència crucial pels exportadors catalans. Ara Espanya i amb ella Catalunya, la corona espanyola i amb ella Catalunya, quedava del costat de França i anglesos i holandesos eren enemics. Per tant, els seus mariners i comerciants tenien prohibit l'accés als ports catalans i, per exemple, el cònsol d'Holanda a Barcelona, que d'altra banda era un holandès catòlic, però establert a Barcelona de feia molts anys, casat amb barcelonina, un membre destacat de l'elit comercial de Barcelona, era expulsat com a cònsol d'una nació enemiga. Es va fer visible així, abruptament, pels nuclis comercials barcelonins que tenien tant interès en aquest negoci de l'aiguardent amb franca expansió, es feia visible abruptament l'amenaça mortal que la vinculació dinàstica amb la França de Lluís XIV comportava per una activitat, pel sistema d'intercanvis externs que s'havia anat bastint durant les últimes dècades, sobretot les dues últimes del segle XVII. No és el tema d'avui, ni jo sóc la persona indicada per entrar-hi, les consideracions sobre per què els catalans es van decantar, no unànimament tampoc, per la causa austriacista, però vull dir una cosa per acabar aquest apartat frontissa. No? Quan es van vincular amb el pacte de Gènova amb anglesos i holandesos i l'imperi, el negociador anglès del pacte, Mitford Crowe, havia estat fins al 1701 comerciant establert a Catalunya i precisament almenys des de 1685, any en el qual està documentat que junt amb un compatriota i soci, John Chalet, havien instal·lat a Reus una fàbrica en grande, diu un text en castellà que la documenta, d'aiguardents. No és estrany, veient tot això, o es comprèn així que Pierre Vilar conclogués sobre aquest període del segon redreçament català, conclogués taxatiu, potser massa taxatiu, el següent. En resum, la guerra del 1705 és cosa d'aquesta burgesia mercantil catalana que ha somiat d'esdevenir una altra Holanda. Ara també hi ha gent que somia ser una altra Holanda, l'Holanda del sud o de la Mediterrània, ho he vist als diaris i hi han sortit articles sobre això. Jo no sé què somiaven aquests de 1705, però
i això ho afegeixo jo, no és, ja no ve de Vilar, però no sóc original dient-ho, ho han dit altres, el camí pel qual es posaven més aviat era el de ser un altre Portugal, em sembla a mi. Gairebé simultàniament, el 1703, Portugal havia signat el mes de gener la seva adhesió a la Gran Aliança de la Haia, feia el mateix que els catalans farien amb el Pacte de Gènova, i el desembre d'aquell any, signava el tractat molt més conegut, el tractat de Methuen, del nom del negociador anglès, que de fet creava vincles molt estrets entre Portugal, vincles econòmics molt estrets entre Portugal i la Gran Bretanya, una cosa que sobre la qual David Ricardo després va fer servir per mostrar els avantatges de l'especulació, de l'especialització per totes les bandes que hi intervenen. Però que molts historiadors econòmics portuguesos consideren com l'origen, no sé si amb tota la raó, però l'origen de l'endarreriment, si més no industrial, del seu país. En fi, això no ens toca, afortunadament, i això, en canvi, em porta, i em temo que ja deuen pensar que comença a ser hora, a parlar pròpiament de després del 1714. Parlaré sobretot de la guerra, tots ho sabeu, i a més simplement s'ha de dir que les calamitats de les guerres a què abans he al·ludit, doncs la d'aquesta de 1705 a 1714, doncs és una versió corregida i augmentada, i amb un final més dolorós encara, òbviament. Igual que abans havia passat amb Aragó i València, 1714 significava per Catalunya la pèrdua a través de la nova planta de les seves institucions de govern. A Mallorca li passaria de seguida també. Cal dir, però, i això té algun interès des del punt de vista de l'economia, que la invalidació radical del dret públic català, que significava la nova planta, no tenia un equivalent en el marc del dret privat, i en tot cas en aquelles parts del dret privat que fan referència més a drets de propietat, a transmissió de propietats, en fi, heretaments, etc. I no cal dir que això és un factor de continuïtat important en les relacions entre agents econòmics. No es modificava aquest marc, cosa que sí que va passar en algun dels altres territoris sotmesos en la guerra. Però ara no és la comparació que s'escaigui. Parlaré sobretot, repeteixo, de les mesures més immediates al final de la guerra, que són també les que sovint determinada historiografia considera com les que realment posen l'economia catalana per primer cop en la via de la seva diferenciació radical amb la de la resta d'Espanya i de la seva prosperitat. Primer, la nova i vella fiscalitat, perquè en realitat no hi va haver una nova fiscalitat. El que es va decidir va ser superposar dos sistemes tributaris, mantenir el vell íntegrament, només que ja no l'administraven com abans fonamentalment el Consell de Cent i la Generalitat, sinó que passava al Patrimoni Reial o a la Reial Hisenda, i sobre aquest impost que es mantenia afegir-li el que es pagava la Corona de Castella. Per una banda, aquestes rentes estancades, l'aiguardent, com he dit, però també hi havia del paper sellado, la de la sal, la del tabac, això es va estendre a la Corona d'Aragó, i també un equivalente de les rentes provinciales castellanes, que eren rentes molt variades segons les províncies. Aquest equivalente a Catalunya va prendre la forma del Real Catastro. M'hi referiré molt breument. El Real Catastro sovint s'ha presentat com aquest impost nou, com també un impost innovador en el panorama tributari de l'espanyol històricament, perquè se suposa que introduïa un impost sobre la renda en substitució dels impostos sobre la circulació, que eren el que representaven les rentes provinciales castellanes, bàsicament, tot i que algunes estaven encabezades. En aquest sentit, s'ha presentat com això, avançar cap allò que després la tributació liberal acabaria fent. En funció de les avaluacions d'allò que produeix renda, doncs es grava els subjectes. En realitat no va ser res d'això.
el que era un impost que el decidia el poder, decidia quin era el volum que es volia recaptar, repartia després això aquí a Catalunya entre els corregiments, molta discrecionalitat i molta desigualtat, això és fàcil veure-ho també remenant quatre papers, i llavors dintre de cada poble es repartia entre els veïns també amb molta discrecionalitat. És cert que es van veure obligats els pobles i les ciutats, i això ha proporcionat un material que s'ha de tractar sempre amb precaució, un material informatiu que s'ha de tractar sempre amb precaució, als estudiosos, als historiadors, però els pobles s'havien de fer això, veure les terres que hi havia i quina qualitat tenien, els molins, el que rendien, els que vivien de renda de censals, quan comportava això, i els que vivien del seu treball pagaven el personal que se'n deia, però això es va fer de forma molt arbitrària sobre una base estadística rudimentària i que de forma interessada seguiria sent molt rudimentària durant moltes dècades, més enllà del que aquí interessa considerar, i que, a més, va acabar depenent molt dels ajuntaments, que eren els que finalment feien aquest repartiment. Els ajuntaments van ser, aquests sí, profundament modificats arreu de la nova planta i van canviant de naturalesa, i es pot dir aquí que, així com el règim municipal català d'abans, que no era cap, desenganyem-nos, que no eren ajuntaments democràtics, però eren ajuntaments en què hi havia, si més no, una representació diversa, podríem dir una representació dels interessos, una representació, per exemple, de les confraries menestrals, entre altres, que els donava més joc a l'hora de funcions com aquestes, les dels repartiments d'impostos. Els nous ajuntaments, allà on hi havia nobles, passaven a quedar en mans directament de nobles i de rendistes. La classe rendista de tot això en va poder sortir, com sempre, és a dir, sense haver de pagar. De tota manera, què va poder representar? Hi ha dues coses que es poden considerar aquí. A veure, aquest impost nou que se sobre... Com una economia, una societat també, que sortia d'una... no d'una guerra, de cinc guerres, de les quals l'última havia estat la pitjor, totes elles finançades amb contribucions extraordinàries i amb prestacions de serveis personals gravíssimes. Com podia encaixar encara una altra bufetada fiscal, és a dir, sense suprimir els impostos anteriors, afegir aquests de nous? Què va representar? Això costa fer-ho, i sé que és discutible. Una conclusió a la qual he arribat és que, basant-me en treballs d'altres, però és una conclusió que segurament per escrit no la posaria encara, és que en la dècada, la que importa aquí, de 1720 i els següents fins al 1729, el recaptat per cadastre es va haver d'ajustar diverses vegades aquest import que s'esperava obtenir, perquè no hi havia manera d'obtenir-lo. El recaptat per cadastre va representar els dos terços del total recaptat a Catalunya. Si suposem que l'altre terç era el dels impostos antics. És a dir, que amb el cadastre es va imposar, es va triplicar la càrrega fiscal per l'economia catalana, a part de modificar-ne les formes de cobrament, que també és molt important, i aquí sí que s'hauria de filar molt prim per veure com afectava els negocis. Un aspecte l'he esmentat abans amb això de la presència de gremis en els ajuntaments que tallaven el bacallà a l'hora de repartir la càrrega. Però aquesta és una consideració. Es podria dir, i ja m'hi avanço dient-ho jo, que clar, en el fons no és ben bé així, perquè ja abans es pagava amb contribucions extraordinàries i que el cadastre es posava, no, de fet, en comptes d'aquestes contribucions extraordinàries, Catalunya havia estat vençuda hauria de suportar un exèrcit d'ocupació permanent, i el cadastre precisament i fonamentalment es va instaurar per cobrir tota la despesa militar. I en aquest sentit el podem imaginar com una continuació de les contribucions extraordinàries, només que ara cronificades, direm-ne, en temps de pau. Una diferència amb les contribucions extraordinàries d'abans és que ara, com a mínim, no hi havia combats en el territori, que agreujaven la situació. Se'l pot imaginar com
com això, com una cronificació de les contribucions extraordinàries de guerra per mantenir aquest exèrcit permanent d'ocupació, que no tenia cap funció particular perquè justament es va inaugurar aleshores amb la instauració de la dinastia borbònica un període de pau en França prolongadíssim i que només es trencaria quan s'acabés la dinastia borbònica francesa, és a dir, amb el judici i execució de Lluís XVI. No feia falta una guarnició de fronteres importantíssima, però hi va haver l'exèrcit aquest fins al final. Era un impost pensat per això, per l'exèrcit, per això era la intendència de l'exèrcit que controlava la recaptació i per això els pobles morosos, que els passava molt sovint, doncs es veien ocupats per un destacament militar que no se'n movia fins que no s'haguessin posat al dia. El pagaven, i ara entrem en l'altra qüestió que abans he apuntat, el pagaven els catalans, tots, però també, més que abans encara, o igual que abans, es gastava tot a Catalunya. I per tant, això creava de forma més estable i segurament amb un volum més gran, ara de seguida parlaré d'això, perquè un volum més gran, aquelles oportunitats de negoci a través de fer de subministrador de l'exèrcit, de queviures, de cavalls, d'uniformes, de botes, de munició, de tot això, creava oportunitats de negoci en aquests particulars que feien de centistes per proveir l'exèrcit. Pensis, a més, que un decret de 1719 obligava que les tropes s'havien de vestir, oficials i soldats, obligatòriament en roba fabricada a Espanya. No precisaven a on. Però el costum solia ser que els regiments, quan es vestissin amb roba, almenys de la regió o del lloc on estaven. No sé si sempre es complia això i no ho puc afirmar. Què va poder semblar, què podia representar això? De quants homes estem parlant d'exèrcit? D'una barbaritat. Aquest exèrcit permanent no va baixar mai de 20.000 homes al llarg de tot el segle XVIII i sovint passava d'aquesta xifra, entre 20 i 25. És una enormitat això, sobretot en període de pau i sense cap emergència. O sigui que el volum d'aquest negoci, d'aquest xuclar recurs al cadastre, l'enorme esforç fiscal que es feia amb el cadastre, en part, no a tot ell, anava a contractar en particulars aquest proveïment de l'exèrcit. I anava això poques mans, mans emprenedores, ben situades també amb l'administració. Va ser un mètode també de crear lleialtats polítiques entorn d'aquesta classe mercantil de Barcelona, dels assentistes d'aquest període, ja s'hi troben noms del que podríem anomenar una primera generació burgesa i que fa les seves primeres passes en la indústria. La indústria de les indianes seria en aquest mateix segle. No diré que els capitals que es van esmerçar amb això procedissin estrictament d'això, però segur que això hi va contribuir. Es va veure augmentat les oportunitats de negoci i això reforça el pes que dono en aquest argument aquí, perquè Barcelona va quedar convertida en base logística de les campanyes militars, de l'agressivitat que va tenir la monarquia borbònica ja des del primer moment. No? La campanya de Cerdanya i Sicília de 1717, em penso que és, des de 1717 la campanya de Cerdanya i Sicília, després la de la Guerra d'Oran de 1723 i després les noves campanyes italianes de 1734-35, totes la base logística va ser Barcelona i, per tant, els encàrrecs per les forces addicionals que hi havien d'anar, aquí a Barcelona es remenaven les cireres sobre això. No dic que fossin únicament comerciants de Barcelona o fabricants de Barcelona que intervinguessin, de cap de les maneres. Però a Barcelona això va deixar molts diners en aquesta primera meitat o aquestes primeres dècades del segle XVIII en què a la resta de Catalunya faltaven molts diners. Faltaven molts diners, hi havia molta misèria i despoblament en algunes zones. Ara, això, per valorar els efectes, per valorar-los amb més precisió que això que acabo de dir, de molts diners a Barcelona, doncs
abans cal prendre alguna precaució. I tornaré al final de l'exposició, que ja deuen estar pensant que quan arriba no falta gaire. Abans d'atribuir gaire importància als asientos en la creació, diguem-ne, en la prosperitat barcelonina, com a força transformadora perquè acumula diners en mans emprenedores, en fi, abans de fer especulacions d'aquesta mena, cal també fer-ne una altra, que és pensar en el cost d'oportunitat d'aquest enorme esforç fiscal que feien els catalans, el cost d'oportunitat que tenia destinar-lo a la despesa militar, a fer la Ciutadella o a fer el castell de Sant Fernando de Figueres, que van tenir la seva importància, van repartir diners, o tots els proveïments i munició que de les expedicions que he citat. Però al mateix temps, observadors aguts de l'economia catalana ja a finals del segle XVIII, com tantíssimes vegades citat, Jovellanos anant cap al seu exili al castell de Bellver a Mallorca, s'estranyava, i així ho fa constant en les seves anotacions de diari, de com l'economia catalana, tan activa i tan pròspera, té una xarxa de camins tan lamentable, impresentable, comparats amb els d'altres zones. O com el mateix port de Barcelona va seguir tenint un dèficit d'inversió i de millora al llarg del segle XVIII considerable. Però, en fi, no entrem a precisar això. És a dir, que és un tema aquest debatible. Hi ha molts diners, però hi ha un altre aspecte, citaré només de passada, aquest més benigne, diríem, d'aquesta uniformització fiscal amb la corona de Castella, uniformització fiscal fins a cert punt, perquè a sota es mantenien impostos que Castella no pagaven, és clar, que és allò de les rentes estancades que he dit. Efectivament, es va instaurar la de la sal, la del tabac, la del paper sellado, però per raons que no s'acaben, que jo no he acabat de veure, explicades en doc, la renta de l'aguardiente, que s'estenia també a la corona d'Aragó, en la primera renovació de l'arrendament general que es feia, no hi surt la corona d'Aragó. I després segueix sense sortir-hi. El 1740, en una renovació d'aquesta renta, allà sí que el text del decret que he consultat especifica que es farà a la corona d'Aragó, l'arrendament inclou la corona d'Aragó, això es farà debajo de les mismes regles de la de Castella. Però a més, i això potser és revelador de per què no es feia fins aleshores, constata previsorament el redactor del decret de licitació d'allò que en la corona d'Aragón ocasionarà la novedad de Estanco y su práctica algún movimiento de los ánimos por no estar acostumbrados a guardar las condiciones, etc. I afegeix encara més provisorament que, per tant, ordena al rei, als comandantes generales i demás subalternos que prestin tot l'auxili militar que calgui als ministros d'esta renta. És a dir, que hi havia hagut resistència de diverses maneres, segurament per sectors barcelonins, possiblement, molt interessats en mantenir aquesta diferència fiscal que era una de les bases de l'exportació d'aiguardent. Aquesta diferència fiscal amb allò que hi havia en altres parts de la península. Això hauria estat desastrós. Quan el 1746, ni així amb l'auxili militar no es va fer res, i el 1746, finalment, el nou rei, perquè Felip V havia mort el 45, va suprimir l'estanco de l'aguardiente. Més ben dit, el va substituir per un altre impost. No era qüestió de perdre-hi diners. I argumentava que ho feia con motivo de varias representaciones del Principado de Catalunya i de la isla de Mallorca. És a dir, que seguia havent-hi, aquí era un tema conflictiu que suposo que en els arxius de Madrid, en aquest cas, suposo que s'han de buscar això, el Consejo, no sé, o a Simancas, més probablement, es deu poder trobar, jo ho he vist en impresos dels decrets pels quals es treu a subhasta aquest dret, però no he fet treball d'arxius sobre això. Això s'esveia el risc aquest que representava per la renda de l'aiguardent i el que s'ha de constatar és que va créixer espectacularment
espectacularment, ho he dit massa vegades ja. Es va multiplicar diverses vegades al llarg del segle el volum d'exportacions d'aiguardent catalanes, perquè les dels mercats del nord, on van seguir-hi venent la major part d'aquestes exportacions, tot i que ara ja hi havia competència francesa, però s'hi van afegir les exportacions a les Índies espanyoles. No? Cap als anys 40 del segle XVIII, ja un 20% de les exportacions catalanes d'aiguardent i de vi, vi molt poquet, anaven a les colònies americanes, i això havia passat a ser el doble, pràcticament el 40%, més endavant, cap als anys 80 del segle. Aquesta renta de l'aiguardent, aquesta renta modesta, inicialment es va convertir en l'espina dorsal del sistema d'intercanvis exteriors de Catalunya. Permetia anar ampliant el ventall, la quantitat, però també el ventall d'importacions. Cobria aquestes importacions, i que van poder ser molt diverses, però en vull citar una, perquè aquesta, només citar-la. Els que ja sortia citada abans en aquell memorial adreçat al Consejo d'Aragón, van passar a ser predominants en les importacions catalanes que venien d'Holanda, bàsicament, doncs els lienzos pintados. Aquest producte del qual cal parlar, ni que sigui ara molt breument, perquè s'estrenarien, si parlant de totes aquestes qüestions, no entrés en les relacions exteriors i en cites una de fonamental. Però la deixo per d'aquí uns minuts. Un altre aspecte és el de quin canvi va haver en aquestes relacions exteriors a les quals estic fent al·lusió, de les quals es va convertir en espina dorsal l'exportació vitivinícola. El que més se cita ara mateix, en obres que surten ara mateix, com una cosa un favor extraordinari fet a l'economia catalana, és el decret de 1714 mateix, que suprimia els puertos secos, i això feia d'Aragó, València i Catalunya províncies unides a les de Castilla. Puertos secos eren les duanes posades això, en territori sec, però on calia pagar per entrar a la... Per entrar de Catalunya a Aragó, mercaderies es pagava el 10% en valorem, per entrar a Castella el 15%, en fi, això quedava suprimit. El 1617 també s'ordenava el trasllat de totes les duanes que pogués haver-hi al regne a ports de mar o bé a les fronteres terrestres amb l'estranger. Això és revelador també de com han anat sempre les coses després. El 1722 es publicava un altre decret esmenant l'anterior i dient que les províncies exentes, és a dir, el País Basc i Navarra, no quedaven compreses en això, que quedaven com enorme zona franca. La duana per entrar a Espanya estaria en les duanes naturals interiors per Àlaba i per Navarra, que portaven a la corona de Castella i aquest Aragó, que ja era una província unida a la de Castilla, d'altra banda. Però, en fi, és indiscutible de tota manera que, tot i que les duanes, els peatges privats de senyors, etc., no se suprimien. Tampoc es creava una unió duanera pròpiament, perquè les diferents duanes exteriors la monarquia no es va veure capaç o no va tenir interès en unificar-les. Diguem-ne, pagaven per entrar al Regne d'Espanya un producte francès, pagava una tarifa, segons una tarifa diferent, si venia per Barcelona o si anava per Màlaga o si anava per Santander. Això no va existir realment, i això s'ha sobrat de poc, una unió duanera fins als anys 80 del segle XVIII, en època de Carles, dels aranzels de 1782 concretament. De tota manera, clar, és evident que això ampliava el mercat, reduïa els costos per productes catalans, posem per cas, per d'anar a Saragossa o d'anar a Madrid, aquest mercat que seguia prosperant, aquest enorme mercat de béns de consum que era Madrid. I en aquest sentit sí que hi ha ampliació de mercats, i això no devia ser l'únic factor que determinava aquesta entrada en el mercat interior, un mercat interior incipient, aquesta entrada a bon pas de manufacturats catalans cap allà. No devia ser l'únic factor. Hi ha altres elements de competitivitat, segur. Segur, perquè, de fet, aquests decrets no tenien per finalitat permetre que els productes catalans o aragonesos o valencians entressin a Castella. També
els productes segovians o altres, per la mateixa raó, podien arribar a Barcelona o a Tarragona, o on fos, amb menys càrregues fiscals, duaneres, que no pas abans. Però, en fi, això segurament va modificar sempre una unió duanera, ni que fos tan imperfecta com aquesta, que realment no ho era, una zona de lliure circulació, modifica els fluxos comercials anteriors, és clar. I aquí els va modificar, certament, en la mesura que això hi va contribuir, en favor dels productors catalans, dels productors catalans de manufacturats. Es poden veure aquí doncs, molt ràpidament i en poques paraules, com ja convé a aquestes altures, exacte. D'una d'aquestes viles que es va consolidar molt en el segle XVIII com gran centre productor. Cap als anys 80 del segle XVIII, junt amb Terrassa, era el principal centre de producció llanera de Catalunya. Quin era el seu horitzó mercantil a finals del segle XVII, quan encara hi havia les duanes? Eren les comarques de Ponent i, en part, una mica alguna de botiguers de les terres de Ponent. I de Verdú era el lloc principal perquè les fires de Verdú de bestiar, de fet, congregaven allà comerciants i botiguers d'un àmbit més ampli i allà podien també vendre roba de llana. Mirem-ho ara, doncs, en 1700, als anys 60, que feia una de les famílies de fabricants més importants. Hi havia tres o quatre només que venguessin roba fora d'Igualada, però gairebé tota la roba d'Igualada la fabricaven aquests tres o quatre. Doncs es mantenen els clients tradicionals, la tradició de la família, aquests botiguers de comarques de Ponent, però, clar, el gran mercat és Saragossa i encara més Madrid. I el de Madrid, si anéssim encara més enllà, s'aniria diversificant cap a altres ciutats castellanes, Valladolid sobretot. Això, clar, diran, és un exemple, però penso que és un exemple, diguem-ne, suggerent. Ara et vull proposar, més que un exemple, una afirmació de la persona que més sabia d'economia espanyola a l'època, un personatge relativament poc conegut, excepte dels que treballaven en història econòmica d'aquest període, Eugenio Larruga, un funcionari aragonès que va treballar molts anys en responsabilitats diverses a la Real i General Junta de Comercio, a la qual abans he fet referència. Passava per les seves mans tota la documentació que replegava aquesta junta, antiga i moderna, i de fet l'home va escriure una història d'aquesta junta que és una mina d'informacions i va publicar unes memòries sobre... En fi, jo crec que és l'home que més en sabia. No vol dir que és el que tingués més coneixements d'economia, però és que pot ser perfectament l'home que més se sap d'economia sense tenir potser més coneixements d'economia que altres. De fet, ell constatava que des de la supressió de duanes internes eren València i Catalunya doncs les províncies, perquè eren així, províncies que n'havien tret més benefici, en particular Catalunya. I aquí enumera el que Catalunya ven, sobretot en el mercat de Madrid. I hi ha, bàsicament, una gamma de manufacturats que són, en lloc molt assecat, tèxtils, és clar, on ja s'ho podia imaginar. I per acabar ja amb això, jo crec que aquest és un aspecte positiu, no sé, segurament no determinant del tot, però em costa d'imaginar una expansió tan ràpida, perquè ja en 1750 ja venien molt a Madrid aquesta gent que abans venien només a Verdú o a Balaguer. Crec que aquest és un aspecte que el van saber aprofitar fabricants que ja fabricaven abans. No es van crear aquests fabricants per això. He dit abans que segurament seria estrany que no es mantés, parlant d'allò dels lienzos, les mesures que també sempre s'esmenten més com a clarament afavoridores de la indústria catalana. El decret de 1718 que prohibia la importació, era un decret que copiava decrets francesos del mateix moment, prohibia la importació de teixits
de seda, deia, i altres de procedència asiàtica, i sobretot el decret de 1728, que era molt més explícit, que parlava, prohibia la introducció en estos reinos de tejidos de algodón y de lienzos pintados, ya sean fabricados en el Asia o en la África o imitados o contrahechos en Europa. Efectivament, costa d'imaginar la singularitat industrial de Catalunya ja a finals del segle XVIII sense aquestes mesures prohibicionistes, i el desenvolupament de la nostra indústria tèxtil està, és clar, té una història i en la seva imatge hi va molt la prohibició i el proteccionisme. De tota manera, s'ha de dir una cosa també, aquests decrets no es van promulgar per protegir, com he llegit més d'una vegada, per protegir la indústria catalana, perquè aquesta indústria de tejidos d'algodón no existia, pràcticament. De fet, es van fer imitant, repeteixo, decrets d'altres bandes per forçar una substitució d'importacions. S'anaven posant de moda tant els pintats estampats aquests sobre lli en cru com la roba de cotó, estampada o no, i s'anava posant això de moda, i aleshores els holandesos anaven venent cada vegada més, i els anglesos també. Es tractava de provocar una substitució d'importacions, que se'n fabriquessin aquí perquè s'havia prohibit l'arribada. Ara, en realitat, aquesta oportunitat de substitució d'importacions no, en fi, va ser seguida en diverses parts de la monarquia, però de fet en grau apreciable i sobretot de forma duradora, com tots sabem, és a Catalunya, i en particular en la primera etapa a Barcelona i el seu entorn més pròxim. Com es pot explicar això? D'una manera, jo diria que similar a com abans he explicat la concentració en la producció d'aiguardent. A veure, els catalans sí que tenien establerts vincles sòlids, n'he estat parlant prou, entorn de tot això de l'aiguardent, amb els holandesos, que encara més que els anglesos havien contribuït molt, el document, el memorial del Consejo de Aragón en parlava, havien contribuït molt a difondre el gust aquest per aquesta mena de teixits. Els comerciants barcelonins s'havien atipat d'importar-ne i per tant tenien el coneixement del producte i del seu potencial, el coneixement aquest que dona una certa confiança, la confiança per esmerçar diners en aquesta proposta de substitució d'importacions que els decrets en qüestió feien. En altres llocs no existia potser aquest coneixement del producte, i aquesta és una explicació que proposo, però crec que almenys una part de l'excepcionalitat catalana en recollir aquesta oportunitat, en aprofitar-la, sí que es pot retenir com una de les causes, com a mínim. En definitiva, aquelles exportacions inicials, aquella modesta exportació inicial d'aiguardent dels 20-25 anys darrers del segle XVII, es pot veure com una mena d'espiral virtuosa que anava incorporant mercats diferents i amb ells productes diferents, i és en aquesta espiral virtuosa iniciada aleshores que em penso que cal situar l'efectivitat que els decrets prohibicionistes de 1718 i 28 van tenir d'una forma territorialment tan diferent aquí i altres parts de la monarquia espanyola. A manera de conclusió, i aquí sí que per fi demano disculpes per la... La conclusió no la faré jo, i la deixo per fer dos personatges de l'època. Campomanes, per una banda, i Antoni de Capmany, per altra. Campomanes és una de les persones més destacades, amb tota justícia, penso jo, del que se'n diu el reformisme il·lustrat. Ell d'il·lustrat n'era, segur, i va tenir una influència política enorme en el Consell d'Hisenda, però després també en l'òrgan màxim, el Consejo de Castilla,
al Consejo de Castilla, va ser una fiscal una colla d'anys i va acabar sent una president ja no tants anys perquè els aires que venien de la França revolucionària van, en fi, van fer creure a Carles IV que, i sobretot a Godoy que valia la pena treure-se'l del damunt. Però Campomanes, que a més va escriure molt, en el seu discurso sobre el fomento de la indústria popular, doncs deia això, que tot havia començat a Catalunya, tota la història havia començat amb la guerra de successió i amb les lleis noves, que, etc. I en particular posava un èmfasi enorme, que a mi em sorprèn, perquè en altres coses no és tan esbiaixat, en la despesa militar, que ell la veu com fonamental. No es para considerar, per exemple, que a Cartagena hi va haver una despesa militar extraordinària i no sembla que tingués efectes, no ja comparables, sinó efectes també de promotors de transformació econòmica semblants. Les coses són més complicades i és el que Antoni de Capmany... No. Es veu això o no? Antoni de Capmany, un personatge molt diferent, català, és clar, va començar la seva vida allò com a militar, no, tampoc no era com a militar, després es va retirar, però va ser membre de la Real Acadèmia de la Història, com Campomanes, devien coincidir, no sé si anaven gaire a les reunions uns i altres, a Campomanes sí que hi deuria anar, Capmany, si estava per Madrid, que hi va a córrer força, doncs hi devia anar, devien coincidir-hi, es portaven anys de diferència, i Campomanes en va arribar a ser president de la Real Acadèmia de la Història. Capmany, pocs anys després, amb tota discreció, perquè ell no tenia la importància política, el pes polític de Campomanes, impugnava la versió de Campomanes, sense citar-lo expressament, doncs, amb l'argumentació que hi ha aquí. Jo no crec que se'ls hagi d'interpretar aquestes posicions o que se les hagi d'interpretar estrictament en el sentit de... Clar, és l'opinió d'un castellà, asturià, però més exactament, i d'un català. Més aviat crec que són dues concepcions del que és l'economia, o més exactament, la política econòmica. És a dir, una, la d'un home d'estat en una monarquia absoluta, convençut que el control de la col·lecció legislativa o de la Gaceta de Madrid, en aquell moment, és l'instrument per portar la prosperitat, el progrés, a una societat endarrerida com era la societat espanyola del seu moment. Si es tenen les idees adequades sobre el que cal fer i si es té amb el suport del monarca absolut, doncs la garantia que es podran portar a la pràctica sense entrebancs. I, per tant, ell creu que la transformació no ve, i en això no era l'únic, no ve d'una dinàmica social determinada, no ve d'un sediment històric que ha anat creant interessos diversos que en la seva contraposició generen dinàmiques que es van ampliant i diversificant. És la visió del que creu que el país es governa des de la Gaceta de Madrid o la Revolució Oficial de l'Estado i que el que cal és tenir les idees correctes, de la qual cosa n'estava convençut. Capmany, segurament com els seus coneixements d'economia, estic segur que eren les seves lectures inferiors a les de Campomanes, els seus coneixements d'història, i aquí reivindico la història econòmica, eren molt superiors, com demostren les seves memòries històriques sobre la Marina i el comerç de la ciutat de Barcelona, en 4 volums, que són una història econòmica de Catalunya admirable en algun sentit. Ni que ell fos un home, diríem que conservador en matèria econòmica, i defensava mesures, i defensava el gremialisme. Considerava que havia estat un factor important d'aquesta prosperitat catalana al llarg dels segles, que calia fer reformes, però l'antigremialisme, que en canvi era un principi doctrinal per Campomanes, calia eliminar els gremis d'on tots, una visió diferent, més empírica, més basada en l'observació, més creient que cal conèixer que les mesures polítiques tenen efectes si es coneix el teixit social sobre el qual s'aplica i que per conèixer aquest teixit social s'ha de saber alguna cosa més que el seu estat present, s'ha de
mirar cap endarrere. La història econòmica jo no penso que sigui la mestressa dels economistes, la guia dels economistes, estudiar més història econòmica de la que estudien, tot i que molts ho sostenen. A mi també penso que no aniria malament. Però la història econòmica no dona lliçons per al present. No hi hem de trobar lliçons per al present. Crec que els que pensen això s'equivoquen. La història econòmica i la història en general el que permeten és, estudiant un procés complex que ja no està en curs, entendre millor la complexitat de les relacions socials, entendre millor per què mesures idèntiques tenen efectes diferents en diferents contextos socials. Per això serveix la història, per tenir una comprensió més holística, si es vol, potser no tan analítica, de com cal orientar polítiques de desenvolupament econòmic, que és el que Campomanes preocupava. Acabo només amb una referència per reforçar això. Campomanes, en aquesta mateixa obra, contrastant Catalunya i Galícia, curiosament el seu contrast amb Galícia, augura per a la indústria rural gallega un futur esplèndid. I al mateix temps, en canvi, creu que la indústria catalana, que hem constatat la potència i la força, està pràcticament condemnada al fracàs perquè provocarà desordres socials, no estan incardinada en la societat rural, sinó que ja concentra els treballadors, acabarà anant-se'n en orris. I en fi, ja no els vull cansar més. Moltes gràcies per l'atenció que m'heu dispensat. Moltíssimes gràcies, doctor Jaume Torres. Ha estat una presentació que ha respost plenament, almenys els objectius que ens havíem plantejat, perquè volíem saber precisament les relacions entre els fets militars i polítics i els fets econòmics i socials. I has tingut molt bé i has demostrat que no ets un llicenciat en filosofia i lletres a l'USO, sinó que ets un molt bon coneixedor de la història, inclús diria que la terminologia econòmica que has utilitzat ha estat francament digna d'un llicenciat en econòmiques també. Per tant, doncs et felicito i t'agraeixo la presentació. Només disposem...